els castellers. Torre de muscles, castell de colors. Amunt, els homes i el seu esforç. Si cau la torre, la remuntem. Visca el coratge d'un poble ferm. El paó. Un paó presumit fa la roda, estenent orgullós el ventall, tot ple d'ulls del plomatge brillant. Al jardí es creu el rei de la moda, ni el flamenc, ni l'estrus, ni cap gana se li poden presentar al davant. S'ha fet amo de tots els camins, cap parella li sembla adequada per poder passejar al seu costat. Si no li porta plomes ben fins, que la cua del gall és corbada, que l'estrus té el cap massa pelat i el flamenc té les potes molt fluixes i el vell cisne té el coll enrampat. Oques i ànecs caminen com vells, corbs i garces són propis de bruixes i el faisà, potser sí, el daurat és dels més distingits dels ocells. L'oreneta. Ha passat una oreneta. D'on venia? Cap on va? M'ha semblat veure una sageta que als núvols es vol clavar. El sol fa la rialleta. Saps que no els foradarà? La neu, quan hi ha poca, sembla lleu, la neu. És com tevia, de tan flonja, si la prens dintre de la mà, es contreu com una esponja i el dit t'envermellirà. Fa bon dia, la tortuga prou faria, ballagura, més la closca tan feixuda no li deixa marca el pas. Una amiga sargantana sí que balla la sardana i la pobra li demana ensenyar-hi el compàs. És inútil la lliçó, no progressa poc ni gaire. Un difícil saltiró ha deixat penjar en l'aire. Un vent ruixat, ja no plou, a la terra res no es mou. El cel amb núvols blancs i oreneta fa un rialla gran. A les roses quietes i a les gotes brillants, que es diuen amoretes com d'amants. Mi senyora la balena, es veu tan feixuga i plena que té enveja del dofí, però voldria presumir de ser gràcil i lleugera, com el seu amic espera. Creu que és gentil i discret, que li dirà el seu secret. L'amagat de les veïnes, per què tens formes tan fines? Li pregunta, com tu fas? Ell se'n riu per sota el nas i li diu, tu per ser grassa és que potser menges massa, només just per l'apetit, doncs el règim que sigui és aquest mateix, amiga. Tenim una llei antiga i a tots ens fa diferents. Vas errada si pretens tenir un cos que no et pertoca. Qui neix colom no neix oca, qui balena no dofí. Cadascú amb la seva forma, tu ja ets vella sent enorme, no et cal assemblar-t'hi a mi. El camí de la lluna. No se troba senyals de la rodera, que deixa el cel la lluna tot passant. No sé com s'orienta i com retroba el seu camí en un espai tan gran. La pilota. Soc la pilota i estic cansada de ser xutada a trot i a dret. I encara gràcies si no se'm xuta amb bamba bruta i el camp és net. L'únic que em toca i amb simpatia m'acaricia és el porter. Per menys d'un ral em desinflaria. Per ell evito fer un mal paper. Festa major, els elevants els cavallers i focs de pau. Oh, joia clara, la festa ve i a tu el temps, com un ocell sobre la branca, com una flor fins al desmarí, la tercera matinada. Tots els carrers són un del sol,
perquè la música ens enllaça. I tots els cors van a compàs, com una màgica sardana.